separats, la vida és al davant, aparador de joguines, cançons fàcils de cantar. Cançó d'un temps de tramvies i carrers molt empedrats, dies de sol i de pluja, barri amunt i barri avall. Vaig ballar un vals de punta a la plaça del Diamant. Jo no volia anar a ballar. M'havia passat el dia despatxant dolços i coneixia la Julieta, que a la nit no li venia de 3 hores i tant li feia dormir com no dormir. Natàlia, no em deixaràs sola, que és festa major. Aquesta festa major, si no em toca promès, almenys una cafetera. Una cafetera? Sí, Riffen cafeteres són precioses. Si tinc una mica de sort, sortiré del ball amb les dues coses. Quan vam arribar a la plaça, els músics ja tocaven. Xintet, estiguis atent, que aquesta nit triomfem. Aguanta'm la jaqueta. Ballem? Li vaig dir que no en sabia de ballar. És que no en sé, de ballar. Tant és. Jo en sé molt. Li n'ensenyaré. I si ho sap el meu promès? Oh, tan petita i ja t'he promès? No em miri amb aquesta cara que m'hauran de collir del terra. Balleu, balleu. El sostre estava guarnit amb flors. Al terra hi havia pinyols de síndria i ampolles buides de cervesa. Les criatures tiraven piules per les cantonades. Als terrats engegaven coets. La nit anava endavant amb el carro de les estrelles i la festa semblava no tenir fi. Veu com sí que en sap de ballar. I la Julieta? No la veig per enlloc, he perdut a la Julieta? Jo també he perdut els meus amics. Quan la gent estigui desada a les seves cases i el carrer estigui buit, ballarem un vals de punta a la plaça del Diamant. Volta, volta, Colometa! Que em dic Natàlia. No, vostè només pot tenir un nom. Colometa. Sap? Planyo molt el seu promès. Per què? Perquè abans d'un any vostè i jo ens casarem. Tu seràs la meva senyora i la meva reina, Colometa. La meva reina, va dir. Vaig arrencar a córrer. Havíem quedat que ens trobaríem a 3:15 a prop del Parc Güell. No va arribar fins a 4:45. Ni mitja paraula d'excusa. En Quimet va començar a parlar del senyor Gaudí i que al món no hi havia res com el Parc Güell, la Sagrada Família i la Pedrera. Al món no hi ha res com el Parc Güell, la Sagrada Família, la Pedrera. Tot plegat massa ondes i massa punxes. Em va donar un cop. Si vols ser la meva dona, has de començar a trobar bé tot el que jo trobo bé. Si hi ha alguna cosa que no m'agrada de cap de les maneres? Doncs t'ha d'agradar, perquè tu no hi entens. I va afegir... Pobra Maria. I després va dir que potser ens podríem casar aviat. Sí, tinc 2 amics que em busquen casa. I jo faré uns mobles que així que els vegis cauràs d'esquena. Per alguna cosa sóc ebanista, jo. I quan tingui el pis moblat, faré el llitet pel nen. Tot això ho deia molt content. I jo no podia parar de pensar en què havia volgut dir amb allò de pobra Maria. La seva mare tenia moltes ganes de veure la cara de la noia que el seu fill havia triat. Tenia la casa plena de llaços. A la clau de la tauleta de nit, un llaç. A les claus de cada calaix de la calaixera, un altre llaç. I un llaç a cada clau de cada porta. A
A vostè li agraden molt les cintes. Sense cintes, una casa no és una casa. I a tu, t'agrada vendre dolços, Natàlia? Sí, senyora. I la feina de casa també t'agrada? Sí, senyora. Molt. Ja va bé. Què t'ha dit quan estàveu soles a la cuina? Que eres un bon noi. Desconquistada, Colometa. Ei, Quimet, Natàlia. Cintet. He trobat un pis al carrer Montseny. Està una mica trotinat, però està molt bé de preu. Demà me'n vaig a veure, el voleu venir?